Premià de Mar per l'ocupació. Us presentem què necessito per treballar. La Júlia està molt contenta perquè ha trobat feina. Però ara se li plantegen dubtes. I ara què necessitaré? Es necessita tenir el DNI o NIE vigent, el número de la Seguretat Social i el número de compte bancari. Segons la llei, pots treballar a partir dels 16 anys amb el consentiment del teu pare, mare o representant legal, tret que estiguis legalment emancipat. En Joan li explica a la Júlia. Has de saber quin tipus de contracte et fan, si serà temporal o indefinit i si tindràs jornada parcial o completa. Les dades més comunes que apareixen al contracte són les dades de l'empresa i del treballador, la jornada laboral, el salari, les vacances, el període de prova i clàusules addicionals. Finalment, el contracte el signaran el treballador i el representant de l'empresa. I ja ho tenim! En uns dies rebràs la còpia del contracte i al finalitzar el primer mes de feina rebràs el teu salari i la teva nòmina. I tu, ja ho tens clar? Si tens dubtes, posa't en contacte amb nosaltres i t'assessorarem.